Hòstia, Hansi, quina mania has agafat. No em mola gens haver-me de fregar el cul amb retalls de premsa esportiva. I què collons vols que em faci de tot aquest paper? Que el llenci? Sí. No ho sé, però no em fa cap gràcia haver-me de passar els fitxatges del Barça pel cul. Mira, la veritat, ho faig per compromís amb el medi ambient. N'hauries d'estar ben content. Compromís? Home, va, Hansi, que tu has nascut sense consciència de cap mena. El que passa és que ets més agarrat que el tio Gilito. Que el tio Gilito? Aquest qui és? Que no has tingut infantesa, tu, o què? Cony, un personatge del Disney. El Disney és aquell paio que tenen congelat, no? No, això és una llegenda urbana. Clar. No, mira, la veritat, hosti, és que al final tots són costos, saps? I vas sumant i tot puja, no? Vols dir que és tan car un rull de paper de vàter? Ho saps perfectament que per la clientela VIP sempre me'n guardo un rotllo. Ara, si no me'l demanes, jo aquí ja... Ja que és ben emprenyador haver de donar pistes si vas a fer pipí o vas a fer popó. El dret a la intimitat, què? Popó, per favor. T'has sentit com t'has tornat de refinat. Si estiguessis a la Paix diries... Bueno, que me'n vaig a veure la ciutat on juga el Pau Gasol. Quina ciutat? Chicago. Chicago. Està molt bé, això. No, seguiu, per mi no pareu. No voldria ser pas el culpable de tallar un debat d'aquest nivell intel·lectual. I què us vindria de gust? Anar al lavabo segur que no. Veig que encara no heu començat a buidar el local. És una llàstima, Teniu coses ben maques aquí dins. I aquests pòsters mateix... Buidar? Em puc quedar aquest del Bruce Springsteen? Sempre n'he estat un fan. Born the USA... Sí, stop, que aquest és un local de prestigi i no un collons de karaoke, Què me'n dius? El despenjo? El que es despenjarà és un jet d'hòstia si no t'identifiques i em dius què collons has vingut a fer al meu naranjito. Perdó. José Cano. Canito. Oficial de Justícia del Departament d'Ídem de la Generalitat. I sóc aquí per aixecar acte de l'enderrocament del local. De quin local? Coi, de quin voleu que sigui, d'aquest? Del naranjito? No em direu que no heu rebut les notificacions. Això et passa per donar adreces falses. Tu calla que no saps res de la vida. Ja t'ho vaig dir jo, aquesta mania teva de falsificar-ho tot, que tard o d'hora et portaria problemes. Fins i tot el teu ADN deu ser fals. S'han d'haver enviat fins a 4 notificacions. Aquí. A una adreça de Luxemburg. Així és clar que han vingut retornades. Sí. Aquí ho diu. Adreça desconeguda. Bueno, això era l'herència del pare, tu. Ja, amb els Pujol. És que arribes a ser complicat, Té, Popescu, llegeix, que m'he deixat les ulleres a casa i no m'hi veig. Per llegir segons què t'hi veus prou. Bueno, aviam, tu, Canito, si toques una sola rajola d'aquest il·lustre establiment, sortiràs calent d'aquí. Ei, no matis el missatger. El missatger? Has sentit, Popescu? El missatger? Quina llàstima viure de putejar a les persones. A la gent que ens llevem al matí que amb el suor del nostre front i doblegant l'espinada... Tampoc exageris, que el bar el va obrir el teu pare. Bueno, collons, hòstia, tu creus que ara és hora d'entrar amb aquesta mena de nimietat de detalls, hòstia, quan aquí estem en una situació de crisi? Mira, podeu pensar el que vulgueu, però algú l'ha de fer, aquesta feina. Jo no la faria a cap preu. Et deuen estar amenaçant contínuament. No, ara ja no. Finalment ho he resolt. Ho havia provat tot. Macarres, segurates, policia municipal, però noi, al final sempre em tocava el rebre. Clar, i per això ara vas sol, per no haver de perjudicar a ningú més. I clar, ara he trobat el remei infal·lible. Mariona! Entra! Ja em toca, papa? Què tinc dit de la pilota? La pilota fora, que encara trencarem algun vidre. Però no m'has dit que ho hem de tirar tot a terra. Però calla, si és el que t'he dit. Sisplau, senyor, oi que no li fareu cap mal al meu pare?
És bon home, no beu, no juga, estima els fills i no pega la mà. Si li trenqueu les cames, perdrà la feina i passarem a ser pobres. I jo seré una nena sense estudis. Para. Què t'he dit de la interpretació? Passió, filla, passió. Si no, no ens creurà ningú. I jo esdevindré una pària de la societat, un homeless. Homeless, un sense sos... Vols fer el favor de llegir bé? Sense ofici ni benefici, i un dia sortiré a la portada del Caso. El Caso fa segles que no es publica. Ni cas, tu ni cas. Jauré morta en una cuneta de carretera, mentre un gos pollós em llepa la cara. Encara ja no els ve de gust tocar-me el morro? Bueno, Popescu, deixem-nos de sentimentalismes. Va, reporta. Què diu aquí? A veure, no veig l'adreça, però sí, aquí diu clarament que avui a les 15 hores es procedirà a l'enderrocament del local. 15 hores? Bé, tenim 3 hores. Activem el pla de defensa. Convoca la penya ara mateix. Vinga. Com? Bueno, collons, no presumeixes tu de tenir un tantam en el teu mòbil? Doncs va. WhatsApp, es diu WhatsApp. Bueno, doncs digue-li com vulguis. Di que aquest teu col·lega, el WhatsApp aquest, que enviï senyals de fum perquè la penya arribi aquí abans d'una hora. Sí, mira, triarem un nom en clave. Li direm... Del Naranjito no nos moverán. Em vols dir què té això de nom en clave? Bueno, doncs... aquí no paga ni Déu. Massa llarg. Sol i sombra. Aquest està millor. Va, Molt bé. a veure si aconseguim convertir-ho en un trading tòpic. Bueno, que convertim. El Naranjito es queda com es queda i amb el mateix nom, Popescu, ara veuràs la força del populatxo. Companys proletaris, unim-nos amunt els pàries de la terra. Cony, Hansi, no te'l coneixia, aquesta faceta filocomunista. Bueno, collons, home, ja ho saps que tinc cops amagats. Però... És com la cançó aquella de Sau que feia... No et diré cap mentida... No et diré tota la veritat... Gràcies, company. Mira, la veritat, a mi els comunistes me la porten fluixa, però noi, jo, pel Naranjito, em vendria l'ànima al diable. Que sí, cony. Anem a sumar-nos a la manifestació. Visca Marx, visca Engels! Sí, i visca Lenin, i visca Trotsky, i Korneyev i Galliamin. Sí, senyor. Oi! Ves passant, triari. Tenen una venen aquests barbaretxos i olives? I la ratafia? Ja... Un moment, Però què és això? Què volies que fes, Hansi, en una hora, I un dia de cada dia i laborable. La gent treballa, ha d'anar a dinar. Què et penses, que tothom està pendent de tu o què? Visca el Naranjito. Tu calla, No em busquis que em trobaràs, Sisplau, senyor, una pària de la societat. Fam, pestes, misèria... Popescu, aquest cop m'has fallat molt, Molt! Popescu, tu què esperes, altruisme? No, jo aquest altruisme ni el conec ni n'haig de fer res. Si convidessis de tant en tant, sí, encara que només fes un escuradents i un got d'aigua, aquestes coses no et passarien. Què et penses, que tothom està pendent de tu? Home, va. Això m'haig de sentir a dir? Jo, coneixes una persona en el món més generosa i més bondadosa? Per favor. Quan fa que ens coneixem? No, digues. Mare meva. Quina vergonya d'ofici. Què és aquest soroll? Una excavadora? Em sembla un tall. Ara sé que sentia en Ryan. Quin Ryan? Llavors el de la pel·li, home, és el soldat aquell que el van a salvar i es moren tots menys ell. I de nosaltres dos, qui és en Ryan? Jo. Saps què et dic? Que la meva fidelitat s'acaba aquí.
Seràs traïdor? No, traïdor no, jo no tinc fusta d'heroi, Hansi. Covard? Covard? Instint de supervivència. Sí, i tu hauries de fer el mateix. És ben bé que cuando el barco se hunde los primeros en salirse son las ratas. És igual. Bé, aquí em trobareu. Jo defensaré el naranjito. A Dios pongo por testigo que mai més tornaré a passar gana. Bueno, sobretot set i mono de fumar. No!